Bon dia a tothom. Anem a donar inici al ple 11/19, legislatura 2019-2023, de caràcter extraordinari i urgent. Com tots sabeu, som un municipi que estem adherits a l'AMI i ens van demanar per fer un ple, com a tots els ajuntaments, dins de les 72 hores. Hem cregut convenient fer-lo avui. Aquest govern presenta una moció amb tarannà positiu i la intenció del relat de la moció és que pot encabir gairebé dins de tota la ciutadania i de tots els pensaments. Bé, doncs anem al primer punt. És ratificar, si s'escau, de la urgència de la sessió. Anem a votar la urgència. Vots a favor? Abstencions? Molt bé. M'he descuidat d'excusar els companys de Ciutadans que van dir que no podien venir i la senyora Renata per motius professionals, d'acord? I bé, sap la votació ja, senyora secretària? Sí, la urgència està aprovada amb les abstencions del grup del PSC i la resta i vots favorables a la urgència de la resta de membres de la corporació. Molt bé, moltes gràcies. Anem a passar al punt número 2. Moció del grup Unitat Covellenca 11, Esquerra Republicana, Cubelles en Comú Podem, de l'Ajuntament de Cubelles en la relació amb les sentències dels líders polítics i socials de l'independentisme. Els senyors de la CUP crec que es volen afegir a la moció. D'acord? Nosaltres també. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs, si vol llegir els acords de la moció, senyora secretària. Les propostes d'acord són les següents. Primer, manifestar la nostra indignació davant una sentència injusta que genera un precedent inacceptable. Segon, expressar la més profunda solidaritat amb les persones condemnades i amb les seves famílies, a les que acompanyem en aquest moment dur i injust que estan passant. Tercer, promoure totes les iniciatives polítiques, institucionals i jurídiques necessàries per facilitar la sortida de presó de les persones condemnades i el retorn de les persones exiliades. Quart, denunciar les conseqüències greus que aquesta sentència té sobre els drets civils i polítics del conjunt de la ciutadania, com són el dret de manifestació, d'expressió, de lliure associació i de dissidència política. Cinquè, reiterar el compromís amb la defensa dels drets i les llibertats i mostrar el rebuig a la judicialització d'un conflicte polític que només es pot resoldre per les vies democràtiques i dialogades. Sisè, demanar a tots els partits polítics que dialoguin i cerquin solucions polítiques inclusives que cohesionin el conjunt de la societat catalana. Setè, l'Ajuntament de Cubelles es posa al servei del diàleg polític i a treballar per trobar solucions a l'actual conflicte polític. I vuitè, traslladar els presents acords al Tribunal Suprem, als grups polítics del Parlament de Catalunya, del Congrés i del Senat i del Parlament Europeu i a les entitats municipalistes de Catalunya. Molt bé, també val a dir que el grup del PSC ha presentat una moció aquest dematí, però com era ple extraordinari no es podrà passar. Si vostès consideren que es pot, que la volen passar al ple de novembre, cap problema, d'acord? Poden fer alguna esmena amb aquesta, però gràcies. Bé, doncs anem a començar les intervencions. Senyor Pérez, de la CUP. Bon dia a tothom. A veure, Cubelles és tot un món, per lo bo i per lo dolent, i com és de costum, presentem mocions diferents, però que són integradores, el que valorem en positiu, perquè quanta més gent s'hi pugui afegir, millor. Amb això sí que dic que sempre ens estem desmarcant una mica d'altres municipis que aproven mocions més consensuades, però ho valoro en positiu. Condemnem la resposta judicial i les sentències, però també condemnem la repressió que estem patint, que ja està vorejant, que sigui delicte o no, que la policia no està complint cap protocol establert i ens veiem sotmesos a aquesta repressió només per exercir uns drets de protesta. Una repressió que no només ve de l'estat espanyol amb les forces d'ocupació policials i guàrdies civils, sinó també a través del cos de Mossos d'Esquadra del govern efectiu que representa el company aquí davant. Pel que fa al govern, pensem que a Cubelles encara s'ha de visualitzar una mica més la solidaritat i la condemna a la situació actual del nostre país. Per tant, demanaríem que un cop acabades les eleccions
del 10 de novembre es tornés a penjar el llaç groc per mostrar que Cubelles és un poble solidari amb les injustícies. I si anem més enllà també fem la proposta de retirar la bandera espanyola o inclús el màstil, perquè tampoc no hauríem de fer-ne ús del màstil. Pel que fa als ciutadans, doncs cadires buides, deuen estar lluitant pels drets reals de la gent, els problemes que té la gent, que de la Catalunya real. No deu ser normal per ells, o poder sí que ho és, que protestin milers de persones durant dies al carrer. El problema real de la gent, segons ells, és que no tenim prou banderes espanyoles grans, unes banderes que tothom sap que ens donen de menjar, que ens donen feina i una llar on poder viure. Pel que fa al PSOE, són els representants d'un estat feixista espanyol on es condemna la gent per les seves idees i no pels seus fets, sense voler condemnar ni criminalitzar altres entitats que també que també pateixen la repressió, però no igual que els independentistes tenim la PA, gent que protesten pels desnonaments de les persones, que també fan sentades pacífiques, practiquen la desobediència civil i no els veiem condemnats per rebel·lió. Els taxistes poden tallar els carrers de Barcelona durant dies, fer fogueres, però tampoc veiem que s'hi enviï la Brimo i tampoc hi ha cap d'aquests taxistes condemnats per rebel·lió. No volem dir que es condemnin, volem dir que això només passa quan som independentistes. Per tant, sí, Espanya és un estat feixista on es persegueix a la gent per les seves idees i no pels seus fets. De Junts per Cat, o Convergència, o PDeCAT, o com es diguin, perquè tenen més sigles que uns ingredients d'una hamburguesa del McDonald's, a les fotos els agrada sortir, aprovant mocions com aquesta, amb la llagrimeta dels presos i amb la llagrimeta del president Puigdemont. La foto real que tenim a dia d'avui és la que veurem aquesta tarda quan aneu al Consell Comarcal pactant i rient amb els socialistes. La foto que volem és la de la dimissió de Miquel Buch i netegeu el cos de Mossos de tota l'escòria que hi teniu posada. La foto que veiem també és que criminalitzeu els CDRs, que detingueu els nostres companys i us personeu com a acusació particular a milers de represaliats. La foto que volem veure és que vosaltres sortiu al carrer i que defenseu els drets i les llibertats al costat dels vostres veïns. Al carrer és on us volem veure i no als despatxos tancats. Amb tot això, arriba a una conclusió més personal, poder que ideològica, que molts partits aquí s'autoproclamen, o ciutadania que s'autoproclamen que són catalans o catalans i espanyols, però quan veus que ataquen la teva cultura, quan ataquen la teva llengua, la teva llibertat, la teva gent, els teus veïns o els teus amics, i tu et quedes a casa buscant i justificant la repressió, és que potser no ets prou català. Per tant, insisteixo que és una reflexió més personal que ideològica. I per acabar, doncs, salut i ens veiem als carrers, espero, perquè som un poble ingovernable, som tsunami democràtic. Moltes gràcies, senyor Pérez. Senyor Narcís, de Cubelles en Comú Podem. Sí, molt bon dia. A veure, nosaltres, des de Cubelles en Comú Podem, el que està clar és que abans de començar, doncs, la veritat és que les paraules, a vegades, és allò que diu, no? Un que es deixa constància o se les emporta el vent, no? El que sí que és trist és el que estem veient als carrers des de fa 2 o 3 dies. El que sí que és trist és veure el que està passant a casa nostra i és una cosa que jo crec que necessitem, això que s'intenta expressar en la moció i que nosaltres hem participat, com la llibertat, el diàleg i les solucions. Més ara que mai. Crec que tot el que està passant al carrer a ningú ens agrada. Ho estem veient a la televisió, estem veient la policia, estem veient talls, estem veient que s'està pagant a la gent i ens sap molt greu perquè també qui demana o qui diu a la gent que surti al carrer és el mateix govern que està dirigint aquestes forces que estan fent el que estan fent al carrer. I això ens sap molt greu i també ens indigna. A partir d'aquí, l'argumentari és molt fàcil. Nosaltres expressem la nostra indignació i solidaritat amb les persones condemnades i les seves famílies davant d'una sentència que la considerem injusta. Després d'un procés de judicialització d'un conflicte polític que ha tingut el rebuig de la major part de la societat catalana. Aquesta sentència ha de marcar un punt d'inflexió en la recent història del nostre país i nosaltres volem treballar en aquests objectius, en el que deia abans i en el que diu la moció, en el tema de la llibertat, en el tema del diàleg i en el tema de les solucions. Emprendre un nou cicle per parlar de llibertat, de diàleg, per assolir la llibertat dels presos i les preses. En aquest sentit,
interpel·lem a totes les forces catalanes i progressistes de l'Estat a posar interessos col·lectius per sobre dels partidistes i a treballar perquè trobem una solució que ens permeti aconseguir amb la major brevetat possible la llibertat dels presos i les preses, perquè això ho paguen ells, però també ho paguen les seves famílies. I crec que això ens ha de doldre a tots i a totes. En quant al diàleg, les mateixes receptes que ens han dut fins aquí, fins a aquesta situació, no seran les que ens hi trauran. Apel·lem a la responsabilitat una altra vegada de totes les forces per obrir una etapa de diàleg que fugi de la confrontació i de la sobreactuació i que tingui també com a objectiu una altra vegada la llibertat dels presos i preses polítiques en un conflicte que mai s'hauria d'haver judicialitzat. A Catalunya cal posar per davant el conjunt, els consensos dels catalans i les catalanes. La societat està cohesionada contra la repressió i la judicialització i per la recerca de solucions polítiques. I a la resta de l'Estat, senyors, diàleg. I solucions. El procés de diàleg ha de ser retòric i centrar-se en trobar les fórmules polítiques, que per això estem nosaltres aquí, i democràtiques que ens permetin fer avançar Catalunya. La sentència no posa fi al problema polític de fons, que és el reconeixement de Catalunya com a nació i com a subjecte polític. Un conflicte que seguirà requerint solucions que necessiten ser abordades a Catalunya a la resta de l'Estat. És per això que nosaltres ens hem sumat a aquesta moció, que a més és una moció que hem intentat consensuar, que hem intentat amb totes les forces bones i que té els representants que estem en aquest moment presentant la moció, d'intentar que tothom s'hi pugui sumar i no apartar ningú del problema que realment tenim, que és un problema polític i que l'hem de solucionar per les vies polítiques, perquè això és el que ens demana la gent del nostre país. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pineda. Vostè? La condemna política del Tribunal Suprem contra els nostres companys i companyes és una atrocitat. Són un referent per tots nosaltres i els volem fer arribar el nostre escalf, indignació i tristesa. No caminareu sols. Volem mostrar la nostra plena solidaritat amb les famílies dels presos polítics. Tenen tot el nostre suport i el tindran sempre al nostre costat. Fa 2 anys que són a la presó per complir amb el programa electoral que molts vam defensar. Expressem la nostra absoluta indignació davant una sentència injusta que arriba als 100 anys i que genera un precedent inacceptable. Cal recordar que convocar un referèndum no és cap delicte recollit al Codi Penal. Sempre defensarem el dret dels catalans a decidir el que volen ser, a pensar com vulguin i a manifestar les seves idees en pau i llibertat. Respecte a les mobilitzacions, des de Junts per Coies condemnem la repressió policial, vingui d'on vingui, i donem suport a totes les mobilitzacions populars pacífiques i reivindicatives. Respecte a la intervenció de la CUP, no sé si recordaran que Junts per Cat té presos polítics a la presó i que vostès, pel seu sectarisme polític, no van ser capaços ni d'investir una persona que el dia següent se'n anava a la presó, que és l'honorable conseller Jordi Turull. Gràcies. Senyora Pérez, d'Esquerra Republicana. Soler, però no passa res. No m'importa. Encara tinc el cap l'altre Esquerra, No importa, no, cap problema. Som aquí amb un consens, amb un govern. Sabem que municipalment és complicat, quan pertanys a un partit com Esquerra Republicana, arribar a consensos per poder governar un ajuntament és complicat, però quan arribes aquí i te n'adones que pots arribar a fer una moció d'aquestes característiques en les que tots ens hi puguem sentir identificats, doncs això ens aporta moltíssimes coses. No vull oblidar que tenim el nostre president que li han caigut 13 anys i a més l'han inhabilitat i no podem dir que és el nostre president del nostre partit. Vaig a parafrasejar algunes frases que ell ha dit en aquests dies perquè crec que són molt importants. Ha dit alguna cosa així com que no podran amb tota una generació de catalans que lluita per aconseguir la llibertat. Aquest estat empresona per idees polítiques. La independència avui és encara més necessària. Amb l'afusellament de Lluís Companys fa 79 anys van voler esborrar tota mena d'intenció, tota llibertat i la república, la van voler sota arrel. Nosaltres cada cop estem més convençuts que és el nostre futur i el nostre país ideal. Condemnem, evidentment, tota mena de violència i en aquest sentit ens sorprèn moltíssim partits que han estat incapaços de governar un país que no han volgut fer un consens, com potser a molts ajuntaments sí que fem, intentem fer-ho,
simplement per arribar a unes noves eleccions, per intentar cohesionar tota la dreta i sobretot intentar una altra vegada impulsar-nos al 155. Ens sembla increïble i ens costa moltíssim. S'ha de sortir al carrer, s'ha de donar la nostra veu i nosaltres hem de donar aquest petit detall, aquesta mena de significació de que estem en contra d'aquesta judicialització d'un problema que és polític. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Soler. Senyora Planes, del PSC. Hola a tots, bon dia. El grup municipal del PSC no podem votar a favor d'aquesta moció, tot i incorporar la proposta de diàleg. Considerem que és molt trist tot el que està passant i que no s'ha d'utilitzar les institucions públiques per dividir encara més a la societat catalana. Com ha comentat la senyora alcaldessa, nosaltres hem intentat presentar una moció pròpia, però no hem pogut degut al caràcter extraordinari d'aquest ple. Per això no votarem o ens abstindrem a aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Hugué, en representació d'Unitat Covellenca. Gràcies, alcaldessa. Catalunya és un país mil·lenari que al llarg de la seva història ha tingut grans moments d'esplendor, però també, i molt més sovint, ha tingut i tenim dificultats per trobar el nostre encaix al món. No en va, som un país de fortes conviccions polítiques, d'autoafirmació nacional, culturalment actiu i socialment molt compromès amb la seva gent. La sentència de la reforma de l'Estatut del 2010 va ser el punt d'inflexió en l'equilibri polític de Catalunya i l'estat espanyol. Recordem que va ser un estatut sorgit del Parlament de Catalunya, aprovat per les Corts Generals i referendat per una amplíssima majoria de la societat catalana. Aquest acord, però, va ser recorregut per part del Partit Popular recollint més de 4 milions de firmes al Tribunal Constitucional. Aquest fet, i no cap altre, és el que va posar de manifest l'allunyament de Catalunya amb la resta de l'Estat. La sentència del Constitucional va retallar àmpliament el que havia referendat la ciutadania catalana. Comença aleshores un període d'estira i arronses entre Estat i Generalitat, sempre amb reticències per part d'ambdues parts. Tot i haver hagut propostes importants per part de la Generalitat i de crides al diàleg i la negociació, mai es van tenir en consideració. Aquest procés de bloqueig institucional arriba al seu punt culminant amb la votació de l'1 d'octubre de 2017, els empresonaments i la repressió. A hores d'ara ens trobem en un punt de crisi política d'estat per una incapacitat manifesta de la classe política de buscar i proposar solucions a un problema polític, perquè no oblidem que es tracta d'això, d'un problema polític. Durant massa temps s'han menystingut les demandes d'una part significativa de la societat catalana. S'ha posat en mans dels jutges perquè dictaminin sobre allò que mai hauria d'haver sortit de la política, amb diàleg, negociació i acord. Ara la justícia ha fet allò que li vam demanar i ha creat un problema encara més gros del que teníem. Ha dictat una sentència que per molta gent no compartim. Ha empresonat a persones representants de la voluntat popular que van fer allò que molts varen votar que fessin, més de 2,5 milions de persones. No es donen compte que 13 anys de presó no acabaran amb el problema polític que existeix a Catalunya? Mai s'han pogut empresonar les idees. Ara s'ha obert un període incert on els drets civils i polítics de la ciutadania que tots creiem que teníem blindats estan en risc, com la llibertat d'expressió, el dret d'associació i el de dissidència política. Per tant, des d'Unitat Covellenca, partit municipalista representant un ampli representat i representats per un ampli ventall ideològic, posem de manifest que exigim a la classe política dirigent que posi les institucions al servei del diàleg, la llibertat i de les solucions pactades. Cal poder parlar de tot, explorar totes les opcions i buscar una solució àmplia i satisfactòria per tota la societat catalana.
Rebutgem tot tipus de violència en la defensa de les reivindicacions, per molt legítimes que siguin. Volem també mostrar el nostre suport als presos i a les seves famílies. Per acabar, unes paraules del Premi Nobel de la Pau 1993 en Nelson Mandela. Ser lliure no és solament desprendre's de les pròpies cadenes, sinó viure de forma que respecti i millori la llibertat dels altres. Com hem dit en altres ocasions, sabeu o saben vostès que, com jo he explicat en les meves paraules, a Unitat Covellenca tenim un ampli registre de gent que ens dona suport. Per tant, avui i sempre en aquest plenari els regidors i regidores d'Unitat Covellenca gaudirem de la nostra llibertat de vot a l'hora de prendre la millor decisió a l'hora de votar qualsevol moció de característiques o amb, diguem-ne, amb caire molt més polític que no pas d'accions que incideixen de forma a la ciutadania. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Hugué. Torn de paraules, de rèpliques. Senyors del PSC-PSOE, diàleg. Ens demanen aquesta moció diàleg i no hi votaran a favor? De veritat, quin és el vostre diàleg? La presó? Més repressió? Deixem-ho aquí, és igual, ja et tocarà. T'ha tocat. Sectarisme polític és presentar Puigdemont en unes eleccions i que els únics 4 diputats que estiguin a la Generalitat per investir-lo siguin els 4 de la CUP. Busqui la fotografia. Sectarisme polític és presentar Puigdemont a les eleccions i no tenir la dignitat de penjar ni un sol cartell a Cubelles amb la seva cara, i el vam interpel·lar directament. Sectarisme polític és pactar amb aquests senyors del PSC quan aquí veiem la llagrimeta dels presos. Avui a la tarda vostè se sentarà amb ells, vostè a la tarda cobrarà junt amb ells. Per què? Per la cadireta. Avui no ens parli de sectarisme polític, parli'ns de decència i parli'ns de dignitat, si vol. Rèplica? Senyor Pineda? Després ens toca a nosaltres, d'ells. Podem replicar? Sí. El que passa que ho feia per ordre. Sí, per això, ara, com que no vol intervenir, sí? Podem? Sí, molt bé. Bé, vostès també governen amb el PSC a diferents municipis, no sé si ho ha oblidat, no amb un nom més. Per tant, vostès el primer que han de fer és, si són coherents amb el seu discurs, demanar als seus companys i companyes de la CUP que deixin de pactar amb el PSC a diferents municipis. Això, primera. Segona, nosaltres al Consell Comarcal hem entrat juntament amb vostès i amb Esquerra Republicana, avui mateix, un document per demanar un ple extraordinari per aprovar la mateixa moció, sense cobrar cap dieta, evidentment, per part dels consellers comarcals, tant que diu de la pagueta. Per tant, nosaltres hem entrat conjuntament, perquè en temes nacionals crec que mai hem votat discordantment al Consell Comarcal. Per tant, vostè està acusant d'una manera molt desproporcionada al nostre grup, però en tot cas ho fa per una intencionalitat política i pel mateix sectarisme amb el qual estàvem parlant. Trenqui'ls també vostè. Senyora Soler? No, ja tot el que s'està dient. Senyor Bé? Bé, doncs anem a... Sí, bueno, jo voldria afegir una petita... És a dir, estem posant de manifest una mica el que deia la moció i una mica aquest mal moment polític que estem a Catalunya. Com veiem, doncs, la CUP, Junts per Catalunya, PSC, teniu la responsabilitat. Nosaltres des d'Unitat Covellenca poc podem fer, però vosaltres sí, vosaltres esteu a la Generalitat, esteu al govern central. Per tant, jo us demanaria en nom de la ciutadania, ja sense adjectius qualificatius, tenim un greu problema polític. Deixeu-vos els jutges, deixeu les togues, seieu, vosaltres segurament no, els de la Champions, però que seguin. El diàleg mai va malament i sense parlar això no se solucionarà. Probablement no es guanyarà ni per una banda ni per l'altra, però heu d'arribar a acords, s'ha d'arribar a acords, la societat necessita acords. Estem en un moment
que com deia el company en Pineda, a ningú li agrada la situació que estem vivint als carrers. Jo no li dono suport. Defenso la sortida als carrers, evidentment, com no pot ser d'altra manera, però mai, sempre per mitjans totalment pacífics. Però crec que la ciutadania parla molt clar, la ciutadania demana diàleg, i no pot ser, vosaltres com a PSC, no pot ser que us aneu us asseieu al diàleg i a la mínima que se senten sorolls per part de la dreta rància i es convoca una manifestació a Madrid, reculem perquè això del relator i tot això fa por. No, el diàleg mai ha de fer por. No hi ha cap altra manera d'entomar el problema. Si no ens asseiem i no trobeu la solució, fareu un flac favor a la ciutadania que al cap i a la fi, a vosaltres, a nosaltres i els vostres caps són els que nosaltres hem decidit posar. Gràcies. Estic totalment d'acord amb el que deies del diàleg des del principi i nosaltres el que traslladarem, no som nosaltres els que seiem a aquestes taules, nosaltres el traslladarem, però que és la nostra idea també. Molt bé, moltes gràcies. Si us sembla, anem a passar a la votació. Si no hi ha cap més paraula de cap grup, doncs vots a favor. Abstencions? Molt bé. Com queda, senyora secretària? La moció queda aprovada amb 9 vots favorables, corresponents a 4 Unitat Covellenca 11, 2 Esquerra Republicana, 1 Cubelles en Comú Podem, 1 Junts per Cubelles i 1 de la CUP, i les abstencions corresponents al PSC i 2 d'Unitat Covellenca 11. Molt bé, moltes gràcies. Dir-vos també que constarà amb els acords que s'afegeixen els dos partits, Junts per Catalunya i la CUP, Junts per Cubelles i la CUP, molt bé. Bé, doncs, si no hi ha cap més paraula, donem per finalitzat el ple. Moltes gràcies pels assistents i pels que heu vingut aquí. Gràcies.